Oh, sortiu per mos ulls amb plors desfetes de Joaquim, Rubió i Ors. Oh, sortiu per mos ulls amb plors desfetes, com surt l'aigua sobrant d'un vas de terra. Penes amargues que amb un cor feu guerra i que, per grans, en ell veniu estretes. Oh, vesau-vos amb plors, penes secretes, si no voleu que el cor, que el d'or aferra, s'arrompa prest, com cristal·lina gerra, quan fermenta el licor, salta miquetes. Plorau, doncs, oh, mos ulls, puig necessita mon cor plegat i mústic per reviure, banyar-se en eix plan dolç que els mals ofega. El cor és com la flor que el sol marxita, puig ni pot sents rosades la flor viure, ni el col reviscolar si amb plors no es rega. Heu escoltat? Oh, sortiu per mos ulls amb plors desfetes de Joaquim, Rubió i Ors.